Hola, em dic Maria Xicoira i llegiré el Salm 123. A tu alço els meus ulls, a tu que habites en els cels. Heus aquí, com els ulls dels servents miren la mà dels seus senyors, com els ulls de la serventa miren la mà de la seva mestressa. Així els nostres ulls miren ja bé el nostre Déu fins que ell tingui misericòrdia de nosaltres. Tingues misericòrdia de nosaltres, Javé. Tingues misericòrdia de nosaltres perquè estem molt plens de menyspreu. La nostra ànima està molt plena de l'escarni dels vividors i del menyspreu dels orgullosos.